Em dic Joan Bagaria, vaig néixer ara fa 54 anys a Manlleu. Vaig estudiar filosofia a la Universitat de Barcelona i després de llicenciar-me vaig interessar per la lògica matemàtica i vaig aconseguir una beca Fulbright per anar a fer el doctorat als Estats Units. Em vaig doctorar a la Universitat de Berkeley l'any 91 i després vaig estar allà encara un any més com a investigador postdoctoral i després vaig tornar a Catalunya, primer al Centre de Recerca Matemàtica, després a l'UAB, després a l'UPF i finalment a la Universitat de Barcelona fins a l'any 2001 que van contractar com a professor d'investigació i CREA, la Institució Catalana de Recerca i Estudis Avançats, i des d'aleshores estic aquí treballant al Departament de Lògica de la Universitat de Barcelona. Jo treballo sobretot en teoria de conjunts. Teoria de conjunts és la teoria matemàtica de l'infinit. És la teoria més general i potent possible. Tota la matemàtica és reduïble a la teoria de conjunts. Per tant, és la teoria que està al fonament de tot, de la matemàtica i per extensió de les ciències naturals. Les aplicacions de la meva recerca són sobretot en la matemàtica mateixa. Una part molt petita també en ciències de la computació, però bàsicament el que jo faig té interès per matemàtics d'altres àrees. Com que és una recerca molt fonamental, aleshores molts problemes que sorgeixen en altres àrees, en anàlisi, en àlgebra, en topologia, en geometria, hi ha problemes que no es poden tractar amb les eines de les que disposen, perquè hi ha qüestions fonamentals que no permeten resoldre aquests problemes. Aleshores és quan la gent que fem teoria de conjunts intervenim. Jo faig moltes coses diferents, però una de les coses que potser crec que és més interessant és que en matemàtiques hi ha problemes que no tenen solució. Normalment ens pensem que davant d'un problema matemàtic, davant d'una pregunta matemàtica, s'ha de poder respondre. És verdadera o no? Bé, abans de saber la solució, no hi havia només dues possibilitats, que és o bé demostrar-la, per tant, demostrar que és verdadera, o bé refutar-la, demostrar que és falsa. Hi ha una tercera possibilitat, i és que sigui indecidible. Hi ha molts problemes en matemàtiques que són indecidibles. El més famós de tots és la hipòtesi del continu de Cantor. I com aquests n'hi ha centenars, si no milers, en totes les àrees de la matemàtica. La gent no n'és conscient. La gent es pensa que ha donat un problema, doncs mira, si pensem o calculem i tal, o bé el demostrarem o bé el refutarem, tard o d'hora. I si no és perquè no som prou llestos. No. Moltes vegades no és que no siguem prou llestos, és que és impossible. I a més podem demostrar matemàticament que és impossible. I aquesta és la gràcia. Llavors el tipus de recerca que a mi m'agrada sobretot és d'aquest estil. Qüestions molt fonamentals, intentar analitzar i si és possible demostrar que amb les eines de les que disposem no ho podem resoldre. Per tant, això implica buscar eines addicionals, això vol dir buscar axiomes matemàtics addicionals. I aleshores ja entrem en un terreny que és matemàtic, però també és filosòfic, també va més enllà de la matemàtica. Jo primer vaig estudiar filosofia abans d'estudiar matemàtiques. Llavors a mi m'interessaven les qüestions, diguem-ne, qüestions matemàtiques, però que tenien implicacions filosòfiques, que anaven una mica més enllà, qüestions molt fonamentals sobre la natura del continu, sobre la natura de què és el coneixement matemàtic, quin tipus de coneixement adquirim quan fem una demostració, què vol dir que una veritat, què és una veritat matemàtica i per què les veritats matemàtiques són eternes. Aquest tipus de qüestions a mi m'interessaven molt des del punt de vista filosòfic. Però de mica en mica em vaig anar veient que realment per resoldre aquest tipus de qüestions les solucions no vindran de la filosofia, vindran de la pròpia matemàtica.
Aleshores, jo vaig anar interessant per la lògica matemàtica, pels fonaments de la matemàtica, i dintre dels fonaments de la matemàtica i la lògica matemàtica, doncs la teoria de conjunts crec que és aquella part que tracta els problemes més interessants i més fonamentals. Les matemàtiques, almenys el tipus de matemàtiques que jo faig, és una font de coneixement d'allò més fonamental, de les lleis més fonamentals de l'univers. I també és una font de plaer, és a dir, d'experiència estètica, creativa, més semblant a l'activitat d'un compositor, d'un escriptor. M'agrada molt la natura, m'agrada molt anar per la muntanya, caçar bolets, m'agrada molt caçar bolets. M'agrada llegir coses que no són matemàtiques, també, d'assaig, de filosofia, de literatura, poesia. M'agrada molt la música, m'agrada cuinar i menjar, moltes coses.